N'hi ha que neixen estrellats. Oh, miri, m'ha sortit, senyora Bata. Oh, però això... Tornem-hi. Porxata de xufla i xurros amb xocolata. No, sí, vejam. Ha de respirar i més profundament. Ha d'omplir força, força els pulmons. Ha de poder apagar les pelves sense fer cap esforç. Oh, l'he apagada, però s'ha tornat a encendre. Tornem-hi. Ai, orxata de xufla i xurros amb xocolata. Ai, orxata... Ah, que sí? Haurem de mirar de fer una altra cosa. Vejam, saps que sé que són les 7? Saps que set, que són, que sé? No, saps que sé, que són les 7. Que són, que sé, que sé. Sé que 5 són pocs. Tu creus que 5 són pocs? Són pics, són socs. Tu creus que pics són socs? No, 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 no. No corri. Pensi abans de parlar. No corri. Pensi abans de parlar. No. No, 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 no ha de repetir això, ja li he dit. Ha de repetir el que li he dit abans. Ho he repetit, he estat amb la xuflata tota la setmana. Xocolata. Xocolata. Alguna cosa l'he dit bé, eh? El senyor Rinxo va anar al ranxo i va dir als ranxers volen que ruixi un ruixadet i en Rinxo va xurrar. Ai, xurrar. Un ruixadet als ranxers del ranxo i va mullar el terra sec, ressec... Prou, senyor Spencer, deixem-ho. Si vol que li digui, no entenc la relació que hi ha entre el seu interès per les classes de dicció i l'anar a viure amb el seu avi a Austràlia. És que també vol que aprengui a pilotar avions perquè m'hauré de relacionar amb gent molt important i de classe alta, de manera que si em presenten oficials de la RAF i dames distingides pugui parlar propietàriament. Bé, ara podríem repassar una mica els diftongs. Mani? Un diftong són dues vocals juntes. Ah. Ai? Només he dit... Ah. Ai, com a xai. Ai, com a xai. Oi? Esclar. Oi, com a noi. Oi. Hauria de mirar, d'estar més relaxat. És molt important per parlar bé. Aquesta mania, això és un vici que té de fer... És que no sé què dir i em poso molt nerviós i m'entrebanca. No ha d'estar nerviós i no ha de fer... No torni a repetir aquest soroll. Miri de no interrompre el seu discurs amb paraules sense sentit, senzilles o murmuris. Ara, digui una oració, la més senzilla, sense emprar... Vull dir, ja ve, sí, o una rialleta nerviosa. Vull dir, o sí, ja ve... Perdoni, em pensava que ja havia acabat. No s'amoïni, senyora Spencer. Aquest matí ja hem fet tot el que podíem fer. La setmana que ve a la mateixa hora... Senyor Spencer... La veritat és que penso que és millor que busqui un altre professor. No estic disposada a perdre la salut. Senyoreta Battle, si estem a punt d'aconseguir-ho, de veritat, estem a punt. Oh, Fran, sempre ho deixes tot escampat. Però, Betty, per què bades? No he sigut jo, si ha sigut culpa teva. Mira, Betty, jo no sabia on series abans d'entrar aquí, no et sembla? Si m'hagués quedat on era i tu t'haguessis estat en un altre lloc, jo no hauria entrat aquí. Oh. I si avui no hagués estat aquí, no s'hauria trencat res. D'acord, d'acord, ja n'hi ha prou. Has vist l'avi? Sí, és a dalt. S'entreté a ensenyar a caminar el gos. Va, no diguis bestieses, Betty. Com si el Columbo fos ximple.
En sap tant com jo mateix. Ah, que n'és de xerit, amb totes les cosetes que sap fer. Sí, ja he vist les coses que sap fer. Frank, el mimes massa, aquest gos. Amb quin xampú l'has estat banyant últimament? No li has posat pas colònia. No, però l'ànec de la tieta Dingle sí que n'hi ha posat. Ah, no, Betty, no el valores prou, aquest gos. Em sembla que l'apuntaré al concurs. No el voldràs pas exhibir? Exhibir el què? Vull dir, el gos. No tens possibilitats. Vols dir-me per què no? Has de saber que en té moltes de pixabilitats. Sap els coneixements elementals del comportament caní. Té una conducta implacable. He estat un bon mestre. Sí, doncs tant de bo ho fossis pel teu impecable avi. Ja n'estic cansada que sempre em digui Letty. Doncs sopegar-me amb ell per tot arreu. I que faci servir les nostres comoditats per coses brutes. Què vols dir que fa servir les nostres comoditats per coses brutes? Ahir mateix rentava els seus calçotets llargs a la banyera. Bé, no trobo que tingui importància. Ah, no? Jo hi era, dins de la banyera. Frank, no tinc gens d'intimitat. Vagi on vagi, me'l trobo al mig. Letty! Mira-te'l. Ara li diré. Toc aquí. Oh, bon dia, avi. Au, digue-li allò. Justament comentàvem que podria anar a fer una excursioneta. Sí. Podria anar a Londres a visitar els monuments nacionals. Hi ha el Palau de Buckingham, l'abadia aquella. L'abadia de Westminster. Vols dir aquell lloc ple de morts. A més, les ciutats no m'agraden. M'hi sento com si estigués engabiat. Allà on jo vist, la gent està prop de la natura. Vol dir que fan pudor? No, vull dir que hi ha molts espais oberts, tant com per incloure els 20.000 acres que em pertanyen. Sí, bé, jo també tinc el meu trosset de terra. Ah, sí? Ja sé que no és tan gran com el del Lord Balumalú, però és el meu tros de terra. Sí, vam tenir molta sort de trobar aquesta casa. Sort? Però si està a punt de caure, us hauríeu d'haver quedat a l'altra casa. Doncs jo crec que no. L'altra va caure. Ja deu saber que aquí hi ha molta humitat. Fa pudor a l'entrada. Això deu ser la gata. No seria estrany després de les operacions que li van fer la setmana passada. Més de 4 hores anestificada. Mentre li perforaven les seves perforacions, manipulant les seves parts i després posant-les-hi a l'inrevés. Està desfeta. No m'estranya que no sàpiga si fa un pipí o un esternut. Jessica, que li has tornat a posar la colònia del papà a la gata. Has tocat l'al·lusió jove salvatge? No. Ah, que ets bona nena. Bona nena. Els nens no juguen amb les ampolles i els perfums dels papàs. El gos encara no s'ha recuperat d'allò del xampú. Oh, mira. Allà hi ha el nostre veí. I com es diu el nostre veí, eh? Tonto. No, no es diu tonto. És el senyor Lluís. Digue-li hola amb la maneta, eh? Fem-ho? Mira. Hola, senyor Lluís. No miris. No faci ganyotes i no m'amenaci amb aquest martell. Farem veure que no el coneixem. En aquest joc podem jugar-hi dos. Jo puc ser tan desagradable com ell, eh que sí? Tal com em pensava. Té por d'ensenyar la cara. I no em sorprèn. Un Spencer enfadat pot ser terrible. Senyor Lluís! Senyor Lluís! Podia haver destrossat tota la casa. Miri. Veu aquesta tanca? D'ara en endavant, el que hi ha aquí és seu i el que hi ha aquí és meu. Aquesta tanca és perquè no passin les plagues indesitjables, inclòs el seu gos, que és el més ronyós del barri. Per començar, li torno jo. Tros de bèstia. Ja en tinc prou d'explosions, cops de martell i trucades a la porta. Li asseguro que ja no trucaré més a la seva porta. Aviat deixaré aquestes terres per anar-me'n a l'altra banda del món. Ens en anem a viure a Austràlia. Austràlia? Vol dir que no el tornaré a veure. Bé, ja passarem a acomiadar-nos. I farem una festa per tots els amics.
tots els amics, la farà en una cabina de telèfon. Ei, abans que marxi, vull la meva aixada. Li donaré l'aixada si vostè em torna la pala. D'acord. Oh, escolti, vostè, no cal que la trenqui. Vagi-se'n a passeig, doni'm la galleda. Oh, m'havia pogut avisar que no era buida. Bé, vostè ho ha volgut, Spencer, ara. No, no. Oh. Ja li donaré... Ja tinc desarmat. Jo només hi he posat el peu. La seva serra, oi que sí? La seva aixada, oi que sí? Aquesta és la meva. I això és el seu invernat. Ah. Oh! Betty? Sí? Estic tan nerviosa. Ja ha arribat, tal com ens va dir l'avi, ve del consolat d'Austràlia. Benvolgut, senyor Spencer. Ens plau de comunicar-li que aquest consolat ha rebut molt favorablement la seva petició per establir-se definitivament a Austràlia. Signat B. Lawrence, el cap de l'oficina... El cap de l'oficina d'emigració. Té guanta, la pesa molt. Oh, Betty, Betty, no m'ho puc creure. Anem al mateix cul del món. Començarem una nova vida junts i de cap per avall. Tinc por, Frank, haver de canviar de país. I deixaràs la teva feina? Feina? Exhibir el meu nom darrere l'aparador de la pastisseria? I anunciar les meves aptituds com una vulgar melca? Però marxar no canvia res. Pensa en el que deixes darrere. Part de la teva vida és aquí. Aquesta és la part que vull perdre de vista. Betty, no volia afegir-me a la fuga de cervells. Però tal com estan les coses, que me'l prenguin com més aviat millor. Però, Frank, Austràlia és tan lluny, tant, i haurem de conèixer tot de gent estranya. No són estranys, són com jo. Vull dir, mira el Rolf Harris, que no és estrany, eh? No és pas gaire normal quan camina amb aquella tercera cama. És clar que només la porta els diumenges. Oh, però tu sempre has sigut tan patriota. Betty, ningú és més patriotròtic que jo. He portat els elàstics i els mitjons de la reina que m'arribaven ben bé fins aquí. I què n'he tret? Jo ho he donat tot. I no n'he tret res. Tot era diferent quan la meva mare era una nena. En aquell temps encara érem un imperi. Hi havia pompa i ostentació. Hi havia processons en honor de la reina... I tots, tots en fila, allà drets, esperant i onejant les banderetes. I la meva mare escrivia versos. Vam aclamar els lords i les ladies pels carrers plens de gom a gom. Vam estar tot el matí drets i no vam veure més res que de la reina els barrets. Oh, mira, Betty, el consolat d'Austràlia. Ara ja es pot dir que som en terres australianes. Oh, Frank. Oh, perdoni. Com va per Austràlia? Fa bon temps, eh? I a mi què m'explica? Oh, perdoni. Em pensava que era australià. Ara que som patolla. Què? Patolla? Senyor Spencer? Sóc el senyor Lawrence. Oh, el cap de l'oficina de migració. Tant de gust, senyor Lawrence. Aquesta és la meva dona, la senyora Spencer. Bon dia. Senyora Spencer? Estava mirant el seu bumerang. Això és el braç d'una butaca. Hem tingut fusters. Segui'm, per favor. Bé, parlem de la seva sol·licitud de migració.
Volen fer el favor de seure aquí? Gràcies. Bé, parlem de la seva sol·licitud de migració. Sí. Encara no sé exactament quan podrem marxar. Aquesta setmana segurament que no. No, senyor Spencer, seria impossible. De fet, no podria marxar fins d'aquí unes quantes setmanes, perquè vull aprendre a pilotar avions. Avions? Sí, i tampoc hem trobat comprador per la gata. La gata? Senyor Spencer, a part del seu avi, què més l'ha fet decidir per anar a viure a Austràlia? Bé, és a prop del mar. Entén? I està tot rodejat d'aigua. Això va molt bé per nedar. A més, jo sóc un entusiasta de... Ai, desapareix! Ah, tu abans hi jugaves molt, oi que sí, Frank? Sí, i tant que sí. Va ser una llàstima. Vaig haver de deixar-ho per allò que em passava. Tota aquella fricció, sap? Fricció? Vol dir a les reunions del club? No, no, quan corria. Mirava de portar genolleres més curtes, però així i tot se m'empilaven fins aquí i queia entre els pals. No, no et toquis, Betty. No cal que ens preocupem del que farà durant els caps de setmana, senyor Spencer. Després d'estudiar la seva sol·licitud, interessa saber què farà la resta de la setmana. Bé, tinc entès que el seu avi està força bé. Esclar, tots els Spencers estan força ben fets. Tret de mi, jo sóc el més petit i escanyolit. La meva mare sempre deia que semblava Mahatma Gandhi quan era petit. El coneixen molt? No, no el conec, però he vist totes les seves pel·lícules. El seu avi. Si coneix el seu avi. Quina és la relació que hi tenen? Jo sempre he procurat ser el seu net. Vull dir si el veu sovint. No, ens pensàvem que s'havia mort. Per això no li vam enviar la felicitació de Nadal. Feia segles que no escrivia. No, mai li havia agradat escriure cartes. Si s'hagués mort, no ens ho hauria dit. De totes maneres, els Spencer som coneguts a Balumalum. El meu besavi, Basil, va ser el primer d'anar-hi a viure. Bé, no cal que entrem en aquestes qüestions. Era famós per les seves imitacions d'animals. Ja, però va decidir marxar d'Anglaterra. No va tenir cap més opció. En aquell temps, les ordres de deportació eren molt severes. Una nit, per casualitat, va fer el crit d'aparellament de l'ovella i 12 xais el van seguir fins a casa. Ja, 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 senyor Spencer. Ah, vostè també ho sap fer molt bé, eh? Ja, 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 sí. Senyor Spencer, m'agradaria que ens centréssim en la seva sol·licitud. Sí, el seu germà Nigel també era allà. Era famós pels seus crits d'ocell. Però va tenir una mort molt trista. Un caçador el va confondre amb un ànec. Li faria res explicar-me tot això en una altra ocasió. En aquest moment tinc molta feina. Naturalment. Moltes gràcies pel temps que ens ha dedicat. Encara no he acabat. Segui, si us plau, faci el favor de seure. Ja no l'entenc. Senyora Spencer, a vostè li agrada la idea d'anar a Austràlia? Bé, en Frank pensa que és el millor per nosaltres. Però a mi em sap greu deixar aquí la meva mare. Esclar, ja deu ser gran. Doncs, així com vostè. Però si en Frank se'n va, jo també l'acompanyaré. El seu avi diu que ja ho té tot arreglat. No exactament, senyora Spencer. En aquesta sol·licitud hi ha una sèrie de punts que necessiten un aclariment. No em segueixi per l'habitació, senyor Spencer. No m'agrada que em segueixin. A un cosí també li passava. Deixis estar de cosins. Si us plau, segui. Que el pugui veure. On són els seus papers, eh? Li havíem demanat que portés els documents, certificats i recomanacions. No m'imaginava que els hauria de portar tots. Quants n'ha portat? Doncs només un. Quants en té? Només aquest. Senyor Spencer, no es necessiten nedadors de 25 metres braç en una granja d'ovelles. I més de 25 metres també. Sí, senyor, que en sóc capaç. Si em deixen un pneumàtic, esclar. Segur que sí. Ja sé que vostè no ha dit que necessitessin socorristes, però... Per què no els necessitem?
Puc tapar-me el nas i aguantar sota l'aigua 2 minuts no. seguits. Puc lluitar contra els taurons. Això no. Contra les anguiles elèctriques. No. N'estic disposat a mullar-me els cabells. No, no, no. No necessitem socorristes. Li he dit que no en volem. No podria fer-ne colar un? No! Ho sento, senyora Spencer. Estic segur que vostè no comparteix del tot l'opinió del seu marit. Així, doncs, potser serà millor que els entrevisti per separat. Per separat... Vol començar per en Frank, li sembla? Potser sí que comenci pel seu marit. Li fa res de passar aquesta sala, senyora Spencer? Judy, vol preparar un te per la senyora? Gràcies. Només un certificat i una llista de feines tan llarga com el salt d'un cangur. Ja li he dit que no m'agrada que em segueixi, noi? Però si no el segueixo, jo anava caminant en direcció contrària i ens hem trobat al mateix lloc. Oh, mirava aquest australià primitivot. El de l'aquarel·la. És un primitivot indecent. Li faria res de concentrar-se en un interrogatori? Ara és vostè que em segueix. Ho veu? Segons posa aquí, va passar 3 mesos en un monestir i es va diplomar en escapaments de gas. Això jo ho havia fet abans d'entrar i en el monestir només hi vivia. Allà era casa seva? Com que no tenia casa, havia de fer de monjo mitja jornada. Qüestió 13. Mala sort per alguns. És que també havia treballat en un bingo. Estudis. Sembla que no tenim gran cosa per posar aquí. No, bé, no vaig poder estudiar gaire perquè vaig haver de cuidar la meva mare, que no trobava gaire. Deixi la seva mare. Va ser molt bona amb mi. Aquells eren temps molt difícils. I ella em donava diners pels cromos. I sempre em portava ben net i polit. Senyor Spencer, sisplau. Però la meva dieta d'Ingle no m'agradava gens. Ens portava confitura feta a casa. Però era més aigualida. Vol fer el favor de callar? Per què cada vegada que li faig una pregunta vostè fuig d'estudi i s'embolica de mala manera? Jo només volia ser breu. Breu? Vostè no sap què significa ser breu. Segui! Senyor Spencer, li faré una pregunta. Una pregunta senzilla. Creu que podrà donar-me una resposta sincera, senzilla, breu i clara? Sí. Vejam. La meva mare sempre deia... El dimoni no vindrà si dius la veritat. Si dius una mentida, se t'endurà dintre el sac. Au, va, que no té tanta gràcia. Senyor Spencer, quina feina? Quina és la feina que fa en aquests moments? És que m'ha atabalat perquè m'ho ha demanat cridant. Ai, Déu meu! Tornaré a demanar-li, aquesta vegada sense cridar. No, però fa un moment sí que ha cridat, quan li parlava de la confitura. Quina feina fa actualment, en aquest precís moment, avui, dimarts, dia 27? Bé... Avui no faig res perquè havia de venir a veure. Senyor Spencer, li preguntaré d'una altra manera. Quina és la feina que vostè farà demà? Demà? Demà m'han dit que podien apanyar-se sense mi. Senyor Spencer, quant temps creu que podran apanyar-se sense vostè? Bé, no haig de treballar el dijous i, a més, el divendres no treballen, el dissabte és el dia lliure i el diumenge és el meu dia de descans. Descans? De què? No haurà fet res aquesta setmana? No, aquesta setmana no. I la setmana que ve, què? I la setmana que ve, què? La setmana que ve... Doncs res. Res? Està parat, oi que sí? Sí. I per què, dimonis, no m'ho ha dit? Estava a punt de dir-me, ja veus. No vaig a treballar. Demà, avui, no vaig a treballar divendres. Llavors ve el dissabte i després ja ve el diumenge. Si continua així, agafarà mal de cap. Senyor Lawrence, es troba bé? Ai, vol la secretària? Vol que li doni una mica d'aigua? Bé. Millor que prengui alguna cosa, eh? Té un got per aquí? Tingui, animis una mica.
senyor Spencer, per favor, marxi. Que marxi? Sí, marxi, marxi, marxi! Que marxi? Vol dir que ja puc marxar? Oh, senyor Lawrence, moltes gràcies. Que Déu li ho pagui. Oh, senyor Lawrence, pot estar segur que sempre serà benvingut a Balú Malú. Tal com sempre deia la mare, no dubtaré quan la porta es tancarà, però bé, me n'he d'anar. Jo ja sé que em vols deixar marxar, la teva mirada m'ho demostrarà. Passi-ho bé. Avui se les poden apanyar sense mi, demà també. El divendres no hi vaig, després ja és dissabte. Diumenge és dia de descans, em trobo millor quan he descansat. No puc suportar que em segueixin. Senyor Lawrence. Faci el favor de no perseguir-me. No puc suportar que em segueixin. No puc suportar-ho. Oh, Betty, Betty, estic tan content, però tant, que no sé si podré esperar fins demà per dir-ho a la Jessica. Oh, aquí estaran terres australianes el dia de Nadal. Frank, no hi podem anar tan aviat. Vull dir, segur que el senyor Lawrence t'ha dit que ja hi podíem anar? Sí, feia un somriure que no li cabia a la boca. Feia salts amunt i avall com una esperitat. Betty, comencem a organitzar-ho tot. Oh, no seria millor esperar que arribi una notificació? No, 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 hem de solucionar tot això dels passaports i també ens hem de vacunar contra les males tites. No ens podem esposar que ens mossegui un canguret. Però ja tindrem temps per fer tot això més endavant. Ni tan sols has començat les classes de pilot. No, més val que m'afanyi. El senyor Lawrence telefonarà qualsevol dia per confirmar-ho. Ah, aquest potser és ell, t'agafa això. Que potser és ell. Digui'm, senyor Lawrence. Sí, el senyor Spencer viu aquí, sóc jo mateix. No, no sóc el senyor Lawrence, què ha dit que ho fos? Betty, aquest sí que està confós. Hola? Sí, aquí el senyor Spencer, reparacions diverses de gas i d'electricitat. Oh, bé, no crec que en aquests moments pugui venir a fer... Sí, home. Bé, què hi farem? No crec que pugui arribar fins d'aquí uns 20 minuts. D'acord, pot deixar-me el nom i adreça? Gràcies, senyor Brown. Sí, podria lletrejar-ho? Gràcies, 26 up and down. Molt bé, gràcies. Passi-ho bé. Oh, Betty! Sembla que les coses canvien. Va veure el meu anunci a la pastisseria. Acaben de comprar-se una casa nova i la calefacció central s'ha espatllat i es moren de fred. Així. Està bé aquest soroll per tenir-lo dins de casa. És el senyor Lluís? Sí, qui vols que sigui. A veure què més li hauran regalat. Vol foradar-me les orelles? No. Espero un helicòpter. I no vol pas saber per què espero un helicòpter. Sí. Perquè és l'única manera de treure el meu cotxe. Ha tornat a aparcar massa a prop. Aquest no és el meu és aquell altre. És el del senyor Thompson, del capdavall del carrer. Però encara no es deu haver llevat. Tropo, gandul, no té cap dret a aparcar davant de casa. No s'ha llevat, eh? Doncs ara ho farà. Sempre dorm fins tard, perquè treballa a l'Ajuntament. I també és lluitador. És lluitador. I aquest altre? És el de la senyora Thompson. També és lluitadora. Bé, si puc ajudar-lo. Vull dir que hi ha prou espai, em sembla. Hi ha uns bons 50 centímetres al davant i... Perdonin... Perdoni, gràcies. I uns bons 50 centímetres al darrere, crec. Asseguris que no topi, d'acord?
Bé, més enrere. Una mica més enrere. Una miqueta més. Pari. Molt bé, molt bé. Ara ja pot passar vostè. Ja té espai. Sí, endavant. Aquest em vol prendre el pèl. Diu que tinc espai. Estupid tocat del bolet. On és la porta? És allà. Com aniré a l'estació? Oh, vol que li porti jo? Per res del món no em ficaria en un vehicle amb vostè, senyor Spencer, per res! No cal cridar. L'educació no costa diners. Els cops de puny tampoc. Em sembla que ja entenc què vol dir. Me'n vaig a treballar. Què, se'n va? No, no, pot passar vostè, passi. Deixeu passar el lleter. No el distreguis, guapa. Amb la seva alegria és l'amic de cada dia i és més maco que la vaca. Si n'hi queda alguna de sencera, la pot deixar davant de casa meva, si us plau? Gràcies. No sé per què fa aquesta mala cara. M'he ofert acompanyar-lo, no? Millor que no parli i que no em digui res. Per culpa de vostè el meu cotxe està destrossat. Bé, no diré res més. Ja veig que avui vostè no té gaire bon dia. No n'he tingut cap de bo d'ençà que vostè va arribar. Per què, pare? Això no és l'estació. Calderes. És per això que em paro. He de fer una petita feina. Però m'ha dit que em duria a l'estació. És qüestió de 5 minuts. La paciència és una virtut. Senyor Brown? Sí. Sóc el senyor Spencer. Bona tarda. Vinc a arreglar la seva caldera. Ah, endavant. Hi arribaré abans a peu. Què dimonis deu haver anat a fer? De moment no hi puc fer res més. Thank you.